Ui, quina feina! Tinc que repartir totes aquestes cartes d'aquesta carta de Santa Rosa. Tinc que anar al dia 1 i abans repartir totes aquestes cartes, molta feina. El dia 1 i abans... Molt bé, aquesta és la repartida. Ah! També? Ui! Ah, una carta? Però... Ara, la porto fins a Barcelona i prim. Vaig a Barcelona a mirar la carta, Sí, Barcelona? Sí, soc jo. Però Virgínia. És guapa, Vingui amb mi, que li ensenyaré el coset. Porto una carta urgent per vostè. Una carta? Sí, urgent. Una carta? Ajuda. Urgent? Aigua? Ajuda? Urgent? Anem a ajudar. A cooperar. Tu i jo i tots. I tota la gent que hi ha aquí també. Evidentment, així doncs, som-hi! No, mira, no. Hola, Barcelona, ella te la ¡Hombre! No te acabas de mí, sácate la carta, la mano. Mira, te la ciutat de Barcelona, que dic que vol ajudar. Vinga! Farem un pou. Però per fer un pou necessitem